Els professors de secundària de Toni Argent i Núria Ramon presenten el conte La girafa popota i l'arbre savi, un llibre per pintar, però també per llegir. I per explicar-nos més detalls, avui a Contraportada ens acompanyen els seus autors. Benvinguda, Núria, benvinguda, Toni. Gràcies. Estem presentant avui La girafa popota i l'arbre savi, però expliqueu-me de què tracta aquest conte. Bé, el conte La girafa popota i l'arbre savi, conte d'una girafa, que és la protagonista d'aquest conte, que, a diferència de la resta de girafes, el seu coll no ha crescut. Ostres! Sí, és una pena, sincerament, i més que res vam pensar tractar el tema de la diferència per fer un conte i que els nens i nenes i la gent en general doncs, tingués en compte que tots són diferents i que si algú té alguna característica que no té la resta de persones o animals, doncs que no passa res. Més que res fer èmfasi en educar en la diferència. A més estem veient aquí, aquesta és la protagonista, no? La girafa popota, que a més els dibuixos són de la Núria, sí. Oi que sí? Sí. Com ha estat aquest procés de creació d'aquests personatges? Bé, no ha sigut tan difícil com amb l'anterior, perquè jo tinc un nen petit i tenim un llibre que surten molts animals i va ser allò, a veure, va, comencem. I em va dir, s'ha d'anar a la girafa. I ja vaig obrir el llibre i dic, ja està, ja tinc tots els personatges de la realitat, no? De vegades dibuixar de memòria no surten bé les coses, no? I vaig començar a buscar tots els animals justament de la selva africana, la sabana africana, i ja està, jo tenia tot. I va ser començar i va ser molt ràpid. Aquesta vegada va ser molt ràpid. L'inspiració va arribar ràpid, no? Va ser molt ràpida, sí. A més, que tenim un altre que és l'arbre savi, no? Que imagino que és un altre dels protagonistes d'aquest conte, no? Sí, exacte. A més que res, a la vida anem trobant moltes persones que ens poden aconsellar i ens poden donar un cop de mà. I l'arbre savi té aquest paper, bàsicament, aconsellar a la girafa popota i dir-li perquè té aquest coll curt, és a dir, que sí que la girafa té aquest coll curt és per algun motiu, i la girafa popota el va buscar, el va visitar, més que res perquè, clar, ella voldria ser com la resta de girafes, el que passa que ja deixem molt clar en el conte que si aconsegueix ser una girafa com la resta, doncs bé, però si no, no passa res, d'acord? Vull dir, la girafa té molt en compte que pot fer alguna cosa perquè el coll li creixi i, clar, aquí, evidentment, el que posem al darrere és el valor de l'esforç. En el conte s'explica que si la girafa vol tenir aquest coll llarg s'ha d'anar esforçant mica en mica, val? Perquè hi ha tota una història, que això el que intentem és que, evidentment, els més petits i també els pares i mares ajudin els seus fills a descobrir per què la girafa popota té aquest coll curt i, en principi, per això hem creat tota la història i tot aquest projecte solidari literari. Clar, m'ha agradat molt això, no? Voleu mostrar una mica la diferència, no? És a dir, educar la diferència, i avui en dia s'està parlant molt, sobretot, d'aquesta diferència en les aules. Tot és educació, no? Us ho pregunto a vosaltres, que sou professors de secundària, a educar que hi ha diferents persones amb diferents gustos, necessitats, és important, no? I tant, menuts. I tant. Hem de pensar que cap alumne és igual, cap pare és igual, cap família és igual, cap professor és igual, i hem d'educar en la diferència, i sobretot tenint en compte que no s'educa d'un dia per un altre, sinó que l'educació és un procés. Indirectament, totes aquestes cosetes estan implícites en el conte, i és per això que el text amb els dibuixos de la Núria Ramon, doncs jo crec que són el complement perfecte per treballar aquest valor de l'esforç que comentava i, a més, ser conscients que tots som diferents. I és maco, això. Sí. Ser tots diferents ens fa tots especials. A més, com hem dit, és un llibre per llegir, lògicament, però també per pintar. No, per què pintar? Aquesta base més pedagògica, no? De manualitats. Clar, és que és el doble joc. Clar, nosaltres sempre poses, vulguis que no, sempre ho portem a sobre, no? Aquestes idees. Va ser d'ella l'idea, per això, perquè ella m'ho va dir quan em va vendre pel primer llibre que és d'un gat, que ja, si de cas ja en parlarem. Però ja m'ha dit, mira, m'agradaria que no només llegissin, sinó que a més el poguessin pintar, què et sembla? I vaig dir, home, clar, a mi em sembla bé l'idea, perquè normalment no hi ha això, sinó són aquells llibres de coloreja, pint de colorea, no? Però clar, només es queda en pintar, i aquest és, llegeix, entén-ho, i tu pintes com vols, no? I a part, més d'una vegada hem fet algunes fires d'entitats, coses d'aquestes que s'ha ficat més ella que no pas jo, i hi havia els dibuixos i els nens els havien de pintar, els entregaven, els pintaven, se'ls quedaven, no sé, feien el que volien, no? I llavors més d'una vegada se'ls posaven a tot el plafó, vull dir que és com un treball doble, sí, sí. I cadascú pot pintar com vulgui, no? Sí, no, exacte. És diferent. Per això mateix, vull dir, hi ha nens i nenes que amb el primer conte, el del gat Romeu, doncs pintaven el gat de color verd. Sí. I havies de veure les cares dels nens i nenes contents, feliços, i era el seu gat. I altres el pintaven de color rosa, altres el pintaven de color blau,
Jo crec que és el que comentàvem ara del que tenim a les aules. A les aules tenim diversitat i, per tant, no pots tractar a cada alumne igual perquè no pots. Cada alumne té unes determinades capacitats i més tenint en compte amb aquests nens i nenes, perquè els nens i nenes són els principals que opinen i, de veritat, és un treball maquíssim. No, i perquè també canvien la idea, eh? Abans era tot, havia de ser d'aquesta manera, la lletra així, pintar així, fes així. Ara no, ara ja hem vist amb el temps, amb estudis i tot, eh? I el mateix que no, que el que has de fer és la llibertat de cadascú i després ja anirà polint cadascú amb el seu estil, les coses. Perquè, clar, parlàvem del gat Romeu. Aquest va ser el primer llibre. Expliqueu-me de què tracta el gat Romeu i el bosc màgic, oi que sí? Sí. El gat Romeu i el bosc màgic és el primer conte que vaig escriure fa 2 anys, més que res perquè, com que jo portava escrits bastants llibres que parlaven de la situació educativa, econòmica, política, és a dir, uns llibres més per públic adult, vaig pensar, ostres, doncs intenta fer alguna cosa pels nens i nenes, que en definitiva els nens i nenes són el futur del nostre país, d'acord? Llavors, és un conte que jo explicava fa 2 anys al meu nebot i amb ell li va agradar molt i vaig pensar, si a un nen, al meu nebot, li agrada moltíssim, per què no els agradarà a altres nens i nenes? I així va ser, vaig intentar donar forma a aquest conte, adaptant-lo una miqueta, i llavors és quan li vaig proposar a la Núria Ramon que fes uns dibuixos per complementar el text. I la veritat és que allò que diuen que una imatge vale més que 1000 paraules és totalment cert. I a partir d'aquí vam intentar també fer un projecte literari en el sentit que els nens i nenes no únicament fossin els únics protagonistes d'aquest projecte, sinó també ho fossin les escoles, els pares i mares, també, abans d'anar a dormir, poguessin llegir als seus fills o als mateixos nens i nenes el conte, perquè no és un conte curt. No és llarg. És llarg i està fet expressament, perquè el que s'intenta que, mica en mica, tu vas adquirint l'hàbit de la lectura. I al darrere d'aquest projecte literari, evidentment, hi ha transmetre l'important hàbit de la lectura, que és fonamental pels nens i nenes i sobretot que ja de petit els agradi llegir. Sí, és una de les coses que fallen molt, això, a tot arreu. La lectura s'ha de potenciar perquè no anem massa bé. A més, és autoedició, és a dir, que ho heu fet tot. Sí, exacte. L'autoedició és un procés complex, no és fàcil, sincerament, perquè tu ho has de fer tot, has d'escriure-ho, has de fer els dibuixos, s'han d'escanejar tot plegat, però igualment has de buscar fins i tot el finançament, perquè, evidentment, has de dir públicament gràcies, i estem molt agraïts a totes les empreses que han col·laborat en pagar, bàsicament, en finançar aquest compte, bàsicament perquè avui dia també sabem com és la situació econòmica d'aquestes empreses i moltes en general, i és clar, quan tu aconsegueixes, aquí tenim els logos de totes les empreses, els que han fet possible aquests contes. Sí, exacte, ells fan possible que aquest conte el tinguem avui aquí i que després de vacances de Nadal el puguem fer arribar a més de 200 escoles, biblioteques, hospitals, perquè en principi amb aquest conte no hi ha ànim de lucre. És un projecte literari, però també és solidari, que amb això ens hem posat d'acord de seguida. Més que res perquè quan tu realment fas coses pels altres sense rebre cap euro a canvi, la satisfacció és triple. I quan veus els nens i nenes que troben pel carrer, per exemple, i et diuen, ostres, doncs és l'autor del conte del gat Romeu o qui ha fet els dibuixos, això és que això no té preu. Llavors, l'autoedició, bàsicament, què és? Doncs que tu escrius el conte a ordinador, format Word, per exemple, i llavors fas un treball també espectacular de col·laboració amb l'impremta. L'impremta i gràfic de Granollers, agrair-los també tot el treball perquè realment la professionalitat d'ells fa que també sigui possible aquest treball i, evidentment, tenir en compte que l'autoedició és un procés que comences tu i amb altra gent, evidentment, l'acabes, no? Però és un procés que, d'alguna manera, quan ja porto uns quants llibres fets a través d'autoedició, però sí que és veritat que és d'agrair també totes les col·laboracions que reps, perquè si vas sol, pots fer, no? I la veritat és que quan vas amb la Núria també, que amb el treball d'equip o amb la impremta, doncs la veritat és que ajuda, no? Sí. Perquè parlàvem d'aquesta vessant solidària dels llibres, ho comentaves tu, Toni, ara mateix. Explica'm aquesta vessant solidària, on van aquests diners, no sé si estem parlant de diners, com funciona? Bé, en principi, per una part hi ha el projecte literari i també hi ha un projecte solidari en el sentit que utilitzem el conte per fer difusió de les activitats que porten a terme diferents entitats, concretament la ONG Alegria Sin Fronteres, l'entitat Reir i l'entitat Sostres. Llavors, dins del conte s'explica més o menys què fan, contacte per si algú vol col·laborar amb ells, i bàsicament vam pensar que era una forma també que els nens i nenes i tothom en general sapigués també que hi ha entitats que treballen amb nens i nenes i amb nens i nenes que tenen determinades situacions. I la veritat és que, per no únicament fer un conte que s'hagués de vendre a les llibreries, perquè el conte no es ven, és un regal
És una de les coses que, sí, sí. Una de les coses que ens agrada del projecte és que el conte no es ven, sinó que es regala. Clar, perquè dèieu que 200 llibres, no?, que aniran a diferents biblioteques, hospitals, de tot el Vallès, no? Quan començaran a arribar tots aquests contes a aquests llocs? Bueno, es farà arribar a 200 escoles. Uh-huh. N'hem fet 10.000 exemplars, que és una quantitat... És bastant elevada, espectacular, sí. 10.000 exemplars. I després de vacances, tant la Núria com jo també volem fer una mica de presentació del conte, sí. Doncs el portarem a això, més de 200 escoles, a biblioteques de la província de Barcelona, també a diferents hospitals, i evidentment doncs, a Llars Bressol, per exemple, i evidentment tothom que el vulgui tenir, doncs bàsicament contacteu nosaltres, ja sigui per Facebook o bàsicament suposo que posant... Per correu, no? Per correu, sí. També. Jo crec que és un treball molt maco i que intentem que arribi tothom. I un tercer llibre per aquest 2016, ja que tenim el gat Romeo, tenim la girafa Popota, un tercer llibre amb un altre personatge, és possible? Home, tot és possible, oi? Sí, el que passa que no m'ho hem pensat encara, perquè just acaba de sortir del forn, diguem-ne, i no m'ho he pensat encara massa. Però el Toni no sé si ja té algun element. La veritat és que jo soc una persona molt inquieta, que d'alguna manera, sí, la veritat és que sí. Hi ha algun conte que ja està en mente. El que passa que, bueno, jo crec que sobretot és el que comentava la Núria, intentar doncs, tirar endavant la difusió d'aquests dos contes, perquè del conte del Gat Romeu n'hem fet dues edicions, vam fer 10.000 exemplars del Gat Romeu, 10.000 exemplars de la Llera Jopota, i jo crec que com que ens entusiasma aquesta tasca solidària i literària, bàsicament el que dèiem abans, pensant en els més petits, que són els nens i nenes, jo crec que alguna cosa farem. Alguna cosa farem, més que res, no únicament com a docents, sinó també com a persones. Jo crec que d'alguna manera, si alguna cosa doncs, ens caracteritza, és intentar doncs, que els nens i nenes doncs, puguin llegir aquests contes i, com deia la Núria molt bé, doncs, potenciar l'hàbit de la lectura. També educant i amb l'esforç i també en la diferència, no? No passa res per ser diferent, al contrari. Exacte. Núria, Toni, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista. Això sí, com hem dit, en breu arribaran diferents escoles, biblioteques, hospitals, i si algú vol conèixer millor la girafa Popota i l'Aura Savi, sols han de contactar amb la Núria i el Toni, i encantats els hi faran arribar aquest exemplar. Moltíssimes gràcies per venir a Contraportada. A vosaltres. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.